a dir, en les cultures anglosaxones el fracàs és un actiu, és una experiència valuosa. Aquí ho amaguem. En les cultures llatines és una vergonya que s'ha d'evitar i s'ha d'ocultar. En el relat de l'emprenedor que explicava en Pau al començament, nosaltres aquest capítol l'esborrem. I quan fem un currículum, els fracassos que puguem tenir els amaguem. Com diu el fundador d'Honda, l'èxit està composat un 99% pel fracàs. I fins que no perdem aquesta por al fracàs, això ho deia el fundador de l'IBM, per assolir l'èxit s'ha de donar la taxa de fracassos. No sé si sabeu que empreses com Google o Apple o aquests mites de Silicon Valley, els càrrecs directius filtren els currículums si no hi ha risc dels fracassos. Nosaltres, quan dibuixem els nostres currículums, això ho esborrem, perquè ens fa por el fracàs i ens fa por explicar-ho. I canviaria, si no hi ha com a mínim un parell de fracassos. Per què? Perquè el fracàs és la millor font de coneixement, de millora d'experiència i d'aprenentatge. Deia Henry Ford, el fracàs és l'única oportunitat de començar un altre cop de forma més intel·ligent. Aquesta revista que fem nosaltres, Saber-ho pel punt, avui és una experiència d'èxit, té un nicho de mercat consolidat i guanya diners. Però no vam fracassar una vegada, vam fracassar-ne dues. Vam fer un diari privat gratuït i ens vam estavellar contra la paret, vam fer un setmanari en paper premsa de pagament i ens vam estavellar contra la paret i després vam fer aquesta revista de qualitat i avui és un èxit. I no es fa por explicar-ho. Aquest savi hindú de nom impronunciable deia que la temporada de fracassos és la millor època per plantar les llavors de l'èxit. I aquest és el millor moment per cagar-la, perquè en un context de crisi sempre podrem dir hòstia, amb aquesta crisi que hi ha llavors. Aquesta és llarga, però a mi m'agrada molt, és probablement el millor jugador de bàsquet de la història, i ell explica, he fallat més de 9.000 llançaments en la meva carrera. He perdut més de 300 partits, 26 cops, el meu equip va confiar en mi per al llançament guanyador, aquell de l'últim segon per guanyar el partit, i vaig fallar. He fracassat una vegada i una altra i és per això que he tingut èxit. I una última collita pròpia, i li dic, si no heu fracassat mai en la vostra vida professional és que no heu pres suficients riscos. I això és importantíssim perquè probablement a la vostra vida professional aneu al 60 o 70% perquè no sabeu quin és el límit. A mi m'agrada molt la Fórmula 1, que avui no sé qui ho ha esmentat. Quan era jove i responsable anava a moltes carreres a mirar-les. I me'n recordo la primera vegada que vaig veure el Schumacher en Brasil, la primera prova, era la primera vegada que competia en aquest circuit, hi havia 4 o 5 revolts importants i a tots els revolts marxava. Jo vaig pensar, però si aquest tio diu que és tan bo, a cada revolt se li va de cotxe a la quinta forca. Llavors, quin era el secret? Tots els pilots frenaven 3 dècimes de segons abans per evitar cagar-la i sortir de pista. Ell no. En les primeres voltes marxava tots els revolts i coneixia exactament el punt límit on havia de frenar. I en la cursa frenava 2 dècimes i mig més tard que la resta i el següent. Llavors, el resum és aquest. Fracasseu perquè és la millor manera de tenir èxit en el món.